Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. L'adolescència és una etapa molt especial de la vida. És una època de canvis accelerats i de grans descobertes, descobertes tot sovint fascinants, però també és una fase de grans turbulències emocionals, de temences, d'alguns desenganys importants. L'adolescència per molts de nosaltres segur que ens ha deixat doncs, grans records i petjades que ens acompanyaran tota la vida. A la segona part del programa d'avui tindrem un col·loqui amb diversos especialistes, pedagogs, mestres i pares que coneixen de ben a prop aquesta etapa de la vida de les persones. Però en aquest primer tram del programa hem volgut convidar un noi i tres noies d'aquesta edat per tal que ens expliquin quines són les seves vivències i les seves il·lusions. Ens acompanyen la Meritxell García, benvinguda, la Júlia Vives, benvinguda, a la Mariona Castro, benvinguda també, i finalment el Pol Pérez, benvingut. Tots ells són estudiants de tercer d'ESO de l'Immaculada de Castellà del Vallès. Tot sovint us sentiu una mica incompresos pels adults i especialment pels pares? Teniu sí. aquesta sensació, sí, sí. no? Sí. sí. Coincidiu tots quatre amb això? Sí, potser un dia penses una cosa, l'endemà és tot el contrari i notes que la gent potser no t'entén i en el fons ets tu el que estàs canviant cada dia i que és això. Vosaltres us adoneu que aneu canviant cada dia. Sí, sí. I els amics també ho notes i també quan portes molt temps amb un amic i veus que va canviant és dur perquè llavors canvia tot. I clar, també el sentir-te incomprès pels pares depèn dels pares, perquè hi ha pares que et donen suport, saps? Et diuen que t'entenen i tot, però hi ha pares que no tens cap comunicació amb ells. Que per exemple, per por de que s'enfadin o d'algo, no et comuniques. Però... O sigui que moltes vegades això de sentir-se incomprès també depèn dels pares, de la seva actitud, no? De l'entorn. Moltes vegades tu, és això que... Moltes vegades t'aixeques i dius, avui tinc un mal dia, i clar, i a vegades ho pagues amb els del teu voltant, que potser no tenen la culpa, i bueno, et sents així com estrany, confús, que no... Dius, no sé, que t'aixeques... confús perquè no tens un dia que no... I això doncs, a l'escola també es nota, llavors a vegades a l'època a les classes també et sents feixuc i no estàs en actitud que moltes dels dies que és més positiva. És que suposo que vosaltres mateixos deveu notar que a vegades esteu o molt tristos o molt enfadats sí. i no sabeu ben bé per què, no? Et lleves i estàs una mica girat aquell dia? Bueno, també és perquè és l'edat en què estem madurant. Sí. I quan madurem també canviem. I pues, de vegades les amistats canvien i tot per tindre problemes o coses així. Clar, esteu una edat de la vida de canvis constants, no? Físics i psicològics, també, no? Sí, és quan et formes com a persona i el que passa durant l'adolescència et marcarà tota la vida. I això pues, és molt important. Has d'aprendre a controlar-te, també. Us molesta quan algú diu deixa-la estar, que està a l'edat del pavo? Sí. Us fan ràbia aquests comentaris? Sí. Sí? Hi ha gent que, més que els altres, o altres que encara no han passat i els hi vindrà més tard, o alguns que jo van passar fa potser un any o així. Perquè tercer d'ESO, ara ja més o menys tothom o hi és o ja l'ha passat. A mi aquesta frase de deixar els que estan en l'edat del pavo, no m'agrada gens perquè és com si et donessin pel seguit. I en aquests moments que estàs així com rebotat és perquè et passa alguna cosa. I jo, parlo de mi, en aquests moments m'agradaria que em preguntessin, que m'intentessin, saps? Com, què et passa, no sé què, i és com si, ale, ja s'arreglarà. Però a vegades podeu tenir respostes molt taxatives, també. Molt tallants, i llavors, esclar, els pares, què han de fer? Sí. Han de marxar, han de recular, han de tornar-ho a intentar, aviam si us treuen una mica quin és el motiu de la vostra preocupació, què espereu d'ells? No? Quan et diuen que has canviat és quan encara t'enfades més, penses, però sí, jo estic igual, i no, la gent del teu voltant ho nota. Sí. Molt bé. Vosaltres, quan teniu un problema, alguna cosa que us amoïna molt, a qui aneu a buscar preferentment? Algú de casa, el pare, la mare, algun germà? O us preferiu més confessar-vos amb els amics i les amigues? No, jo sempre amb la meva mare. Sí? Jo també. Jo sempre. Depèn de la situació, també, perquè hi ha coses que, per exemple, un amic pues, és més... No és que hi hagi més confiança, que a vegades sí, però que potser pues, amb aquest amic que el veus moltes hores al dia, potser doncs, ell pues, et pot ajudar més que no pas bueno, un pare també, però que no és la mateixa
porque está como tú, está en la mateixa situació. Exacte, que tú, la... i pot viure, el veus en la mateixa situació que tu i potser pues, això et consola i penses que ell més et pot ajudar. Depèn potser també del tipus de problema que sigui, no? Sí. Oi? Perquè, clar, és molt diferent dir-li, depèn de quin tema, a un amic que a una, la persona que t'està veient creixent, saps? Depèn del que li tinguis que dir. Però si tens la sort de tenir un pare o mare comprensiu, pues, ajuda. Perquè és, sí, jo preferiria que em comprengués més algú de la família que no algun amic. Això és interessant. I més amb el pare que amb la mare o igual? Amb la mare. Amb la mare, eh? Sí. Creieu que les dones en general tenen més intel·ligència emocional i saben entendre més les coses o per què la mare? Amor de mare, no sé què es diu. Amor de mare, eh? Tu també, Pol? Sí, o ho veus d'una altra manera? Bueno, jo veig la meva mare i també parlo amb els dos. També amb la meva germana també ho parlo. O sigui que som tothom, o sigui. Mentre no hi hagi problema entre la família, perquè a vegades hi ha aquests problemes entre la família, però si no, doncs és fàcil parlar amb perquè saps que la teva família està per ajudar-te i saps que pots confiar en aquestes persones i t'ajuden. I a l'hora de sortir, us agrada més anar amb una colla que tots siguin del vostre gènere? O precisament allò que us motiva més és que hi hagi persones del sexe contrari? Creus que us agrada més? Sí, variat. Sí? Sí, sí. I això és així des d'ara mateix o fa dos anys era ben diferent? Era diferent, sí. Amb les nenes. Sí, sí. A l'hora del pati eren nens a futbol i nenes sí. En un raconet parlant. Sí, sempre. I això, els nens sempre han seguit jugant a futbol i les nenes no. Primer, quan eren petites, al sorral. Després, jugant a no sé què. I ara les nenes han anat evolucionant a l'hora del pati, els nens sempre a futbol. Ja. Diuen que les nenes maduren abans. Esteu d'acord amb això sí. O no? Potser. Les nenes m'imagino que sí, però el Pol no ho sé com ho veu. No, potser depèn, clar, cada persona és diferent. Sí. I hi ha gent que potser és més, té encara aquesta pues, sensació de que és un nen encara, i no, però bueno, per cada persona és diferent i que hi ha gent que madura abans que altra. Què sou, nens, nois, nenes, noies? Noies. Noies, eh? Si algú us tracta com si fóssiu nens encara, amb determinats... Els pares. Això més aviat és desagradable? Els pares quan els convéns un nen i quan... Sí, bueno, nosaltres, sí. Més bé nosaltres. Soc gran, vés a planxar. No, no, és que encara sóc petit. Clar, depèn, no? Això sempre depèn. Teniu aquesta edat que encara pot colar una mica, no? Sí, sí, sí. Molt bé, doncs. Us interessa la política, vosaltres? No. No. Gens? Perquè, clar, jo ara parlar de la política no en puc parlar perquè no en sé gaire. Jo el que sé és el que sento a casa. I la meva opinió encara no la tinc. I prefereixo no dir res perquè després et poden dir que no sé què. Sí, prefereixo no dir res i jo anar escoltant i anar absorbint com una esponja. Molt bé. I tot això que diu la gent, no? Jo ja tinc 300 amics al Facebook. Els amics del Facebook. No. És important no, això o és més important la qualitat que la quantitat? Es poden comptar amb la mà, els amics. Sí. Els amics de debò, no? Els verdaders sí. Sempre amb la mà. I penseu que això del Facebook és com un xarampió que ja passarà? O realment és una eina molt important a les vostres vides? Jo penso que és un xarampió que passarà. Sí. Perquè, per exemple, ara Facebook, vale, ho trobo necessari perquè és gratis, no, si ens podem comunicar sense gastar diners. I, o sigui, també és molt perillós perquè pots dir alguna cosa, sentir a tothom i a vegades hi ha merders. I a mi cada cop m'agrada menys. I penso que quan seré gran... Gens privats. O sigui, el Facebook és l'aparador d'internet. Sí. Des de que el moment que et fas Facebook, la teva privacitat ja s'acaba. Sí, perquè diuen que si penja... O sigui, totes les fotos que ara estan penjades són totes del propietari. I clar, i quan et diuen, a mi m'han dit això i em vaig quedar molt, ostres, s'ha de saber on parar i on acaba la vida pública i la teva, perquè hi ha gent que no... Potser en aquests primers anys de Twitter i de Facebook, sí, la gent no coneixia massa com funcionava i a vegades eren una mica temeraris, no? Penjant-hi coses que no saps mai què poden acabar suposant, no? Oi? Sí, però el Twitter és més segur i ara tothom s'està passant al Twitter. Al Twitter? Sí. Sí. Té més èxit al Twitter que al Facebook? Ja. Encara no, però... Abans tenia més èxit al Facebook, però ara està com evolucionant més el Twitter. Twitter. És més privat i tu allà no tens amics, tens seguidors. I la cosa canvia molt. I el Twitter és més per posar les coses, les fotos, això és Facebook.
Però allàs penges tuits i tan tranquil, no t'has de preocupar per si el teu amic això, el teu amic allò, no, no. Fa 6 o 7 anys que estem en una crisi econòmica molt important, de les més importants de les últimes dècades. I això, evidentment, fa que se'n parli molt als mitjans de comunicació, a nivell de carrer, a les botigues, a tot arreu. Noteu que això us afecta a vosaltres en el vostre estat d'ànim? Sí. Ara us esteu preparant, esteu estudiant per ser alguna cosa el dia de demà. Noteu que aquesta situació general tan pessimista, tan negra, d'alguna manera us afecta? Quines sensacions teniu respecte de la crisi? Jo trobo que em pressiona, perquè a mi m'agradaria estudiar amb tranquil·litat, o sigui, estudiar estudiant, no estudiar mirant la tele, amb tranquil·litat. I ara tot això et fica com una pressió de... Vigila el que fas perquè pots acabar malament. I a mi no m'agrada, i a part perquè veus la família que pateix, que està tot el dia, ai, que hem d'estalviar, que no sé què, i a tu et sap greu. I després també, tema rebaixes, tema tot això, has de vigilar i el que et voldries comprar no pots. I els altres, com us afecta això de la crisi? També. Jo quan veig persones que estan obrint les escombraries al carrer, hi ha dues coses, em dol molt, però també em fa ràbia perquè jo penso, a veure, aquestes persones en un cert punt de la seva vida podrien haver donat molt i haver rebut el millor i que ara no estiguessin remenant besures, saps? O sigui, a part, em dol però em fa ràbia. Més opinions respecte d'això? No, el que es veu per la tele, que sap molt greu. Sí. Gent que l'estan fent fora de casa seva, després rescatant els bancs amb diners que paguen aquelles famílies i després els fan fora de la casa on estan vivint. Clar, si jo pago a l'Estat perquè m'ajudi, no vull que els diners que he pagat se'n vagin a un banc que després em farà fora de casa meva. Això no m'agrada gens. Fins que no passi una cosa terrible, forta, no veuran, no obriran els ulls. Escolteu, ho feu molt bé això, Estic per convidar-vos cada setmana aquí a parlar de coses diverses, Estàveu una mica nerviosos abans d'entrar, però sí. Perfecte, com si ho féssiu cada setmana, Bueno, ens ha agradat molt tenir-vos aquí, ha estat realment una bona experiència, perquè sempre tenim gent més gran. I està bé conèixer les opinions de gent de totes les edats, perquè cadascú té el seu punt de vista i tots s'han de respectar. I ens ha agradat molt, de debò, saber què penseu de moltes d'aquestes coses. Gràcies per venir, fins a una altra ocasió, d'acord? Vinga, doncs.